El govern municipal no ha volgut ni esperar el ple de dijous per contestar, com la resta de grups, la proposta de la CUP d'obrir al públic el refugi antiaeri del Mercat de la Independència. Dos dies després de la proposta dels cupaires, el tinent d'alcalde de Cultura, Amadeu Aguado, assegura en una nota de premsa que abans de fer cap inversió caldria elaborar un pla director del Mercat de la Independència, tal com es va aprovar al ple de novembre. Aquest pla ha de definir quines accions són prioritàries per la dinamització comercial del propi mercat, el manteniment i funcionalitat de l'edifici i la difusió del patrimoni arquitectònic. Segons Aguado, per adequar el refugi del mercat, caldria enderrocar una part dels antics magatzems, rehabilitar alguns elements, fer obres d'accessibilitat i posar al dia les instal·lacions de seguretat i subministraments. El regidor de Cultura afegeix que en els últims 3 anys, 400 alumnes d'institut han visitat el refugi dins la guia d'activitats didàctiques del Museu de Terrassa. Malgrat el posicionament del govern municipal, la CUP confia que la seva proposta pugui tirar endavant el ple de dijous.